I augmenta el malestar dels ajuntaments d'Eivissa per la inacció de la demarcació de costes. A Sant Josep, per exemple, el consistori ha hagut de pagar 5.000 euros per retirar aquest vaixell de la platja de Sestanyol, de Cala de Bou. Hi havia quedat embarrancat des de l'estiu passat. Com que Costes no ha pres cap decisió al respecte i Capitania Marítima tampoc no ha pogut identificar el propietari o l'asseguradora, finalment ha estat Sant Josep qui l'ha hagut de retirar i desballestar davant l'arribada de la temporada de bany. L'Ajuntament Josepí també s'ocupa de la retirada d'unes altres dues embarcacions en aquesta mateixa zona.